El grup de Pepper Potts acaba de tornar dels Estats Units, on han actuat en un dels festivals més destacats del moment, el South by Southwest. El públic americà ha pogut conèixer de primera mà un dels grups catalans amb més projecció internacional. Ara presenten Now, un disc gravat i mesclat analògicament per tal de cuidar fins a l'últim detall del so. Estem molt contents de com va anar la gira, perquè venia gent a tot arreu, fins i tot un dilluns, un dimarts, venia gent, estava molt bé. I llavors estem realment especialment contents pel South by Southwest, que és el festival més important del món, si no dic del món, poc li faltaria. És un festival supergros que es fa a Austin. Hi ha unes 1.800 actuacions en 3 dies i ja t'he dit, estem especialment contents per aquest concert perquè va venir molta gent a veure'ns, molts de promotors, molta gent que tenia ganes realment de veure'ns, i vam quedar realment sorpresos de com els agradava a la gent als Pepper Potts, no? Bé, estem molt contents, no, del tema de la producció d'en Vinky. És una persona que tenia molt clar el so que volia, que era molt semblant al so que volíem nosaltres. Llavors, doncs, la seva experiència ens ha aconseguit arribar al disco a un so que nosaltres no podíem haver fet sense ell, no? És un tio que té molt clar la sonoritat que vol anar a buscar, treballa amb instruments antics, amb microfonia antiga, i llavors això fa que el so del disco tingui un so molt més old school, no? Que nosaltres justament és el que estem buscant, aquesta sonoritat més vintage. Aviam, jo crec que és un canvi respecte als altres, perquè els altres eren molt més jamaicans, en canvi aquest realment és un canvi d'estil, no? És molt més soul, té influències molt més del so Motown, de les tags, de sons americans. Hem intentat seguir els patrons ben bé d'aquella època i d'aquells segells. Bé, una mica el que deia, no? També del segell Motown, des de Supremes, Marvin Gaye, fins a Marvelettes, 1000 grups d'aquests, també Impressions. Bàsicament grups americans dels 60, de soul, 60, poder fins i tot alguna cosa a principis dels 70. Però bueno, tampoc deixem de banda una miqueta l'estil jamaicà, no? Des de grups com Pioneers, que van col·laborar amb nosaltres al segon disc, com John Holt o 1000 grups més. Però bàsicament aquest disc jo crec que les influències es basen molt més amb el so Motown i americà, cantant els americans. Jo penso que no, i de fet les modes sempre retornen, no? Moltes vegades, inclús en estil de vestir. Doncs en música jo crec que està passant una mica el mateix. Des de fa un any cap aquí està retornant molt aquest so soul altra vegada, no? I ho hem pogut veure amb gent com Amy Winehouse o la Duffy o altra gent americana, no? I és un so que torna perquè és molt agradable de sentir i sobretot el nostre, diguéssim, és un so molt autènticament Motown d'aquella època i crec que no pots cansar-te de sentir allò perquè és ballable, és una música molt autèntica i a més tal com està feta és molt original, no? Perquè sempre té tocs, no? Originals de palmades o de peus o de coses que es van introduint dintre de la mateixa cançó que fan que tingui aquella cosa tan especial, no? Quan ho sents. Una miqueta la música que fem també és molt internacional, vull dir, el segell que estem parlant, Motown o aquest tipus de so, és una cosa que coneix tothom a tot el món, i llavors és una música que pot entrar tant a una persona japonesa com a anglesa, com una catalana, vull dir, és molt internacional. A part també, el cantar en anglès també facilita que puguis arribar amb molta més gent. És cert, a veure, t'explico. Va decidir fer-ho amb la taula digital, i llavors sí que ho ha passat tot analògic. La gravació, diguéssim, sí que va ser en digital, però ho va passar tot analògic per fer les mescles, com si fos en directe,
saps? Una mica tocàvem tots junts per tenir groove, perquè fos un so més real, més natural. I clar, al tocar tots junts no pots editar res. Quan comences un grup tampoc tens uns objectius molt clars, no? La idea és començar a fer concerts i anar evolucionant el grup i anar tirant, aviam què podràs fer, no? Si haguéssim dit que el nostre objectiu era anar a tocar a Japó o als Estats Units o treure un disc mesclat a Nova York, ningú ho hagués dit. Jo crec que els objectius s'han complert, no es creix.